Pallejà, província de Barcelona, comarca Baix Llobregat, població 11.486 habitants. Destacat. Més de 2.000 anys de vida han convertit Pallejà en un municipi ric en història i patrimoni. Amb un alt potencial de recursos hídrics, tant per l'aqüífer de la vall del Llobregat com per les rieres i torrents que dibuixen la seva orografia, aquesta vila de dos caps, Pallejà i Fontpineda, ofereix al visitant la possibilitat de gaudir de rutes pel seu entorn natural, per les seves fonts i per les masies escampades per tot el terme municipal. Testimoni del passat pairal d'una terra vigilada per un castell renaixentista molt ben conservat. Festa Major. Festa Major de Santa Eulàlia, el 12 de febrer. Festa Major d'estiu, segon cap de setmana de juliol.